bon dia a tothom des de la platja de Cunit, punt de sortida i arribada de la E-Bike Day Penedès del proper dissabte 12 de març. Primera parada, Sant Jaume dels Domenys, concretament a l'agrobotiga del Celler Domenys. El Celler Domenys que ens oferirà aquell vi dolç tan bo que ja vam provar l'any passat, el Trepat, i aquest any sucat amb les garlandes típiques del Penedès, garlandes de sucre. Un recorregut fins aquí de gairebé 20 quilòmetres que ha sigut compartit el track bàsic amb el track tècnic i aquí comença la separació del tècnic i el bàsic. Ja ho tenim aquí, tota la tribu dels BTTeros preparats. Estem entre Sant Jaume dels Domenys i la Bisbal, on tenim aquest esmorzar soft i aquest dinar contundent. I aquí serà on hi ha els dos trams Strava que us hem preparat pels que voleu el recorregut tècnic. Recordeu que el recorregut soft va entre vinyes i arribareu abans a la Bisbal per dinar, però aquí, els del tècnic, us gravarem tot aquest tram a veure què us sembla. Bé, cap al quilòmetre 40, camp d'oliveres ecològiques de l'oli Torklum. Aquest any serà el lloc de dinar, perquè contem que 40 quilòmetres, si sortim aproximadament a les 10 del matí de Cunit, arribarem aquí amb força gana i tindrem pa amb botifarra, que ens el van fer aquí, amb una brasa, molt bo, la gent de Torklum, postres típiques, beguda, evidentment, vi del Celler Domenys i cafès. Recordeu l'any passat, cafès a tot arreu. Ja estem a la Bisbal, a partir d'aquí anem pel tram nou, que ja ens porta cap a Cunit. Apareixerem ja a la platja, Calafell, mà esquerra passeig marítim, fins a Cunit, on ens espera música en directe, vermut al bandarra, aquest cas de tarda. Arribarem entre les 4 i les 6 de la tarda a la platja de Cunit i veurem tots plegats la posta de sol d'aquest mateix sol que hem vist a sortir aquest matí tan espectacular amb aquest cel vermell. Bé, ja ho veieu, relaxadets davant del mar, on tindrem vermut al bandarra i patates piqué, música en viu i podrem veure la posta de sol. I anem a fer un resum. Començarem aproximadament a les 10 del matí aquí davant a la platja de Cunit, 20 quilometrets fins a Sant Jaume dels Domenys, on tindrem les garlandes i el vinet dolç. Tindrem un bon tram de corriols on derivem el track bàsic i el track tècnic de Sant Jaume dels Domenys fins a la Bisbal, serà el tram més mountain bike de tots, i dinar a les oliveres de l'oli Torklum. Després de dinar, molt via directa, direcció Bellvei, és on també ens donaran l'última degustació de vinet de la zona del Penedès i un corriol nou espectacular que ja ens tira direcció al mar per arribar aquí a Cunit.